Anna i us volia presentar una peça que a mi m'agrada especialment del fons del Museu Arqueològic de l'Esquerda. Són unes pinces, és un element un objecte que es va trobar a l'any 1980 a les excavacions del jaciment arqueològic de l'Esquerda i en una casa que coneixem com la Casa 3, molt a prop de l'església. Aleshores es van classificar així, pinces, i una mica la classificació no es va moure fins molt temps després, quan repassant paral·lels vam veure que aquestes pinces en realitat eren unes pinces per subjectar pergamins. Aleshores això ens obria una possibilitat i unes connotacions, diguem-ne, que no havíem pogut sospitar, perquè en realitat el context no és gens quotidià, és un context que cal pensar relacionat amb l'escriptura. Aleshores, aquests paral·lels que vam localitzar, per exemple a nivell arqueològic, sabem que a Anglaterra en alguns carrers s'han pogut localitzar pinces com les que tenim nosaltres, o també en un altre lloc bastant insòlit, unes latrines molt properes amb un dormitori del monestir de Betham, on se suposa que de fet hi treballaven monjos que en el seu escriptori copiaven llibres, feien miniatures, feien documents, per tant necessitaven d'aquest objecte. També l'hem trobat, per exemple, en miniatures medievals, miniatures on es representa, per exemple, monjos escrivint que subjecten el pergamí que estan escrivint amb aquest tipus de pinces. Bé, aleshores pensem que potser tenien dues funcions. Per una banda, podria servir per punt de llibre, per exemple, en un context de l'església, on tenim llibres que es fan servir per la litúrgia, sagramentaris, antifonaris, és a dir, llibres on hi ha oracions, també llibres on hi ha cants, no? I amb aquestes pinces podrien aguantar-se a les seves pàgines, o també, i això encara ens obre aquestes possibilitats més interessants, que algú escrivís. Què sabem també? Doncs sabem que hi havia el capellà del poble, feia de notari, un tal Pere, sacerdot, signava els documents que apareixen, que tenim encara conservats, que parlen de Sant Pere de Roda. Fins l'any 1270 era ell el que escrivia, per tant qui les podia utilitzar, i a partir de 1270 fins ben bé al 1301 sabem que hi havia Dalmau d'Angle que també feia aquesta funció. Per tant, podríem pensar que la casa número 3 era la casa on vivia el capellà, no ho sabem, i en tot cas era allà on es feia aquesta funció de notaria que d'alguna manera ens relaciona tot aquest objecte que hem trobat amb l'escriptura. Per tant, per això penso que és molt interessant aquesta peça que us he presentat, una peça que nosaltres datem dels segles XII, XIII, XIV. Com a molt sabem que el jaciment es va destruir el 1314, per tant seria la data límit al qual podria pertànyer aquest objecte.